sí que és veritat que aquestes persones, quan arriben aquí, és igual que siguin refugiades o no, que tinguin o no reconegut el dret d'asil, que estiguin en situació regular, és a dir, que tinguin permisos de residència i de treball o que no en tinguin, la pràctica racista és quotidiana. I aquestes persones que venen de l'Àfrica o de Síria o d'on vinguin, sistemàticament pel carrer les identificaran i els hi preguntaran i les portaran a la comissaria i etcètera, etcètera. Hi hagi nascut on hagi nascut, hi hagi arribat com hagi arribat a un determinat país, els drets els porta incorporats en la seva pròpia persona. Per tant, no se la pot discriminar en cap cas. Ja sabem que aquest és un discurs a llarg termini perquè, doncs això, aquesta persona és refugiada, l'altra és immigrant econòmic, en diuen. Dius, a veure, tampoc no era el tema de la xerrada d'avui, però pensem que totes aquestes persones que estan intentant arribar a Europa procedents d'Àfrica, per exemple, venen de països on la política postcolonial europea i, en general, i americana i en general dels països rics està propiciant que hagin de marxar de casa seva. Quan aquestes persones arriben aquí, o fins i tot persones que són nascudes aquí però que són, tenen, no? Són de raça negra, o... quins són els principals problemes que es troben a nivell social? No? O sigui, què és el que més input rebeu com a entitat? Clar, aquí depèn molt de diverses situacions, o sigui, tot el que és accés a l'habitatge, accés al treball, accés a drets socials, accés a qualsevol dret, sempre estan sota sospita i sempre estaran en inferioritats de condicions. Esclar, és que a nosaltres no ens passa, perquè a nosaltres no ens demanen la documentació pel carrer, no? Llavors, si a tu te la demanen, pots dir per què te la demanen i demanes el número de placa de la gent que te l'està demanant, llavors li has de donar, això sí, si te la demanen li has de donar, això és el que diu la llei. El que passa que ha d'estar justificat, ha d'haver-hi un motiu, no perquè sí, no. Ha d'haver un motiu. I en aquests casos és perquè sí vol dir doncs, perquè ets negre, perquè tens un color de pell fosca que denota que deus venir del nord d'Àfrica, perquè vas vestit d'una manera determinada que penso que potser podria ser una persona musulmana, etc. I per tant, i això és totalment il·legal i a més està penat al Codi Penal.